que ens falta un bull per ser un àngel. O sigui, re. O sigui, si ens fotem tots amb un jacuzzi i el fem bullir prou, podríem sortir males. Uxic, no marxis, perquè m'has d'ajudar a explicar una cosa. Això és... Això eren els graons de l'escala de la vida de Francesc Pujol. Això era la religió científica catalana amb la qual els catalans dominarem el món. Perquè si un dia els grecs van donar l'art clàssic al món, o sigui l'estètica, i el món els està agraït, i un dia els romans van donar el dret clàssic, o sigui l'ètica, al món, i el món els està agraït, els jueus va que també van donar la moral al món, i el món no sé si l'està agraït, però en qualsevol cas els catalans donarem la veritat al món. I el món ens estarà tan agraït que ho direm tot pagat allà on anem. Inclòs aquest restaurant que... Ah, calla, no, que és de catalans, això. Llavors, com, entre catalans, com funciona? Bueno, ja ho arreglarem, això. Llavors, el... tu, Moixic, m'has deixat allà explicar, perquè tu em vas explicar allò que deien Maragall, l'avi del Pasqual, diguéssim, sobre per què els catalans tenim la veritat. Ets allò del, dels rajos del sol i... Sí. De fet, això ho deia en Gaudí, que era arquitecte. Ah, quedat... Era arquitecte i aleshores... Pues jo porto temps dient que era l'avi del Maragall, eh? És que potser també, però m'hauria de fer el saberut. Ah, me'n vaig confós. Bé, nosaltres, els catalans, veiem la veritat, i no és casual. A l'Equador no hi poden veure bé perquè el sol els crema, els arriben els rajos massa directes. I al nord, òbviament, no hi veuen bé perquè l'ombra els entorpeix. Nosaltres, i això ho deia Gaudí, i es pensava que ho deia de debò. Ens arriba el sol de tal manera, 45 graus, que el clarobscur és perfecte. I aleshores és evident que nosaltres veiem la veritat. I això, sortint d'aquí, aneu i expliqueu-ho pel món. Perquè ens convé. Tu m'ho xico un dia al telecadira del Port del Compte, literalment. Em vas dir que els catalans